Hola, sóc el Lluís Feliu. Els meus pares tenen terrenys aquí a Torrenegra i la veritat és que el meu primer record a Torrenegra es remunta a quan anava en bici, quan aprenien en bici, perquè la veritat és que vaig començar en bici per la zona, vivíem a la Rambla del Celler, tot eren camps davant de casa i ja entràvem pel camp i arribàvem a poc a poc cap al Club Natació o cap a Can Borrell. Però la meva relació amb Torrenegra és constant, perquè cada setmana surto a córrer fins a Sant Medir, vaig corrent moltes vegades per la Floresta i acabo entrant a Torrenegra i sortint pel Col·legi Europa. Tinc una relació de molts anys, i tota la vida he escoltat parlar de Torrenegra a casa, que si una sentència era favorable als propietaris però la congelaven des de l'Ajuntament, que si ara l'Ajuntament proposa alguna cosa que afecta a Torrenegra. Sempre he escoltat a parlar de Torrenegra i paral·lelament hi he gaudit molt de Torrenegra, a tota la zona. Doncs clar, jo tinc 34 anys i la veritat és que he vist que en aquests 34 anys Sant Cugat ha canviat molt. Des que vivia a la Rambla del Celler i davant teníem una riera, el que tenim ara a la Rambla del Celler, que és una gran rambla molt cuidada, amb jardí, amb arbres, tot ha canviat molt. Torrenegra, els meus records no sé si són del cert, però el que recordo o el que crec que ha passat és que ha anat reculant, que quan començàvem abans potser a caminar on està ara el Policlínic, que eren camps on estan els cinemes, que era un camp de rugbi, i ja enfilàvem cap al Club Natació, doncs ara mateix tots són pisos i si volem anar al bosc hem d'anar darrere, hem de caminar una mica més. Però clar, he vist que Sant Cugat ha canviat molt i Torrenegra s'ha intentat mantenir com estava, però la veritat és que si vas a córrer pels corriols, per les senderes, te n'adones que sí, que hi ha molt bosc que està descuidat, que encara no s'ha netejat. Aleshores sí que els camins que hi va més gent estan nets i són amplis, però si comences a enfilar cap allà, aleshores sí que ja entres al parc, a Collserola, aleshores ja te n'adones que hi ha molts camins que no estan cuidats. A casa sempre he vist tot el conflicte de Torrenegra com una assignatura pendent, alguna cosa que s'havia de desbloquejar, que s'havia d'arribar a alguna negociació amb l'Ajuntament, arribar a una entesa i desencallar-ho. La veritat és que he vist tota la vida el meu pare lluitant per desencallar aquest conflicte. Els meus germans i jo, potser algun dia ens tocarà batallar per resoldre aquest conflicte. Espero que no, que es pugui resoldre abans, però l'hem vist des de petits, és com he dit al principi, una assignatura pendent, algo que s'hauria d'acabar aviat, resoldre d'una forma el que sigui més favorable per totes les parts. A mi el que m'agradaria proposar és que seguin a la taula l'associació, l'Ajuntament, tota la gent implicada en aquest conflicte i que busquin del cert i de bona fe una solució al conflicte. És cert que sí, és un conflicte que hi ha gent que té molts interessos a resoldre, interessos que s'urbanitzi, interessos a mantenir-ho com està, però així com estem ara mateix jo crec que és contraproduent i sembla que algun dia acabarà esclatant. No sé si li esclatarà a l'Ajuntament o li esclatarà als propietaris, però abans que esclati i que algú pugui parar mal, el que val la pena és que seguin totes les parts implicades, busquin una solució i que segueixin o tinguin en compte altres precedents, altres zones que ens ha sabut resoldre favorablement, com ha sigut a Can Mates, Bupelleres, Can Busquets, coses que ja té l'Ajuntament experiència en resoldre, que facin el mateix amb Torrenegra i busquin aquesta entesa, que ara mateix sembla que no hi és i sembla que tampoc hi vulgui ser.